farà uns 5-6 anys, coincidint també misteriosament amb la Covid, hi ha un boom. Sí que és cert que el 2014-2015 es comencen a obrir súpers, bastants. Hi ha una coincidència, es parla de Collboni, PSC, any 2014, les primàries... Bueno, una persona de fora no pot votar a menys que tingui el DNI o el passaport, no? Un pakistaní o un hindú o un de Bangladesh. Però què passa? Que sí que poden votar amb sindicats, poden votar dins dels partits, pots intentar captar aquella gent perquè t'ajudi a canvi de promeses. Que si el taxi, que si et donaré, et regularitzaré, et facilitaré que tinguis l'accés a una botiga, etc. Curiosament, això ho va treure La Vanguardia, em sembla que era un no sé quin diari, Collboni es beneficia molt dels pakistanis. Curiosament. Llavors arriba la Covid, s'acaba la Covid, i durant el Covid, es fan obres, perquè molts negocis tanquen i se'n van a la merda,